festa de Santa Joaquima. Ahir al dematí vam preparar una flor. Amb els retoladors la vam pintar i amb les estisores la vam retallar. Quan vam acabar de fer la flor vam anar a portar-li a Santa Joaquima. Vam deixar la flor als peus de l'estàtua de Santa Joaquima a la capella. Després vam anar al claustre i dos dels grans ens van explicar que encara se'n recorden de quan eren petits. I aquest és l'últim curs que venen aquí a l'escola i en aquest col·le. I després van deixar els globus. Tot el cel se veia de coloraines. Era molt maco. Després vam anar al pati a esmorzar. Ens varen donar croissants normals i de xocolata. Ens varen donar aigua, llimonada i taronjada. Vam esmorzar bé, tot era molt bo. Després d'esmorzar vam jugar una estona al pati. I ja va ser hora d'anar al teatre municipal. Allà vam escoltar el fullet valent. I el fullet valent era una cantata. I els nens de primer i segon ens explicaven una història amb les cançons. Va ser molt maco i ens va agradar molt. A la tarda plovia. Vam anar als ametllers. Un mag va fer màgia. Ens sabia molt. Ens va agradar molt. Així s'acaba la festa de Santa Joaquima.